Vincles per la diversitat és contacte entre persones i respecte per la diversitat. La Covid ens ha limitat el contacte, però ens hem adaptat i hem seguit endavant amb un altre tipus de trobades per compartir relats de confinament. Potser el que em va ajudar una mica a superar-ho va ser que ens van demanar, que jo tinc una impressora 3D, ens van demanar per fer mascaretes d'aquestes dels sanitaris, per fer tota una colla de que hi havia gent aquí artès que n'estava fent, i allò, doncs, esclar, allò em va motivar doncs, a sentir-se una mica útil. Ha sido un confinamiento muy agradable con mi mujer, se ha sabido portar muy bien, le doy las gracias de aquí a mi hija, a mi yerno y a valorar más porque te vuelves más humano con las personas y todo. Gracias Carmen, Cristina y Yara, os quiero mucho. Bueno, el que més me va ajudar va ser la família, els amics principalment, també els metges, el CAP, entre tots m'han ajudat molt. Jo he estat ingressat a Sant Joan de Déu. Pràcticament tinc que demanar-li a los metges gràcies a la infermera i a tothom que m'ha cuidat. Jo els posaria en un prestar a dalt, perquè a mi m'han cuidat molt bé. I gràcies a ell estic aquí. L'experiència Vincles per la Diversitat crec que ha estat una experiència molt sincera i alhora molt humana en el moment en el que ens trobem per poder generar un espai i compartir, i alhora que compartim, elaborar aquestes vivències de tots aquests últims mesos. Trobeu a faltar alguna cosa en aquests moments? No. El viatge, de la cama. El viatge, Poder anar al cap de setmana amb un... Poder anar al cap de setmana amb un... Anar de viatge. Anar de viatge? Sí, anar de viatge. O sigui que tu has sentit que tenían més llibertat les adultes que els joves. Sí, porque a nosotros nos reducían mucho también a nuestros padres. Podem sortir, no sé, poder fer una mica de festa. Jo crec que estar tants mesos a casa és com molt desgast mental en tot. Les persones grans s'han pogut sentir soles o molt desconnectades durant el confinament, però gràcies a moltes iniciatives de la comarca, com per exemple trucades a persones grans que estan soles o donant-los suport amb el que sigui, anant a comprar, portar-nos-les comprar a casa, anant a la farmàcia, doncs s'han pogut sentir més acollides, més recolzades, no tan soles com ho estaven al principi. També vaig tenir molta sort del telèfon, que és una de les coses que ja dic jo, la tecnologia que hi ha avui dia que ens ha ajudat molt, perquè primer per trucar, després les videotrucades, ens hem pogut veure, ens hem pogut enraonar, que tot això també ens ha donat molt ànim, no ens hem sentit tan sols. Que tot això ha demostrat que hi ha molta gent solidària, pràcticament ha sigut la base de la gent. Però sí que jo crec que, vull dir, no sé si hem après a nivell de governs, s'haurà après gaire. O sigui que aquesta seria com una part positiva d'aquesta situació, és que us heu conegut més. Tu has passat 3 confinaments? M'han confinat 3 cops. Per possibles positius? A mi un. A ti un. O sigui que tu has trobat a faltar la rutina durant el confinament abans. Que som molt egoistes perquè quan no el tenim a prop fem el que vulguem i quan el tenim més a prop el tenim més en compte. O sigui que ara aquí no passa res, però heu dit que si alguna persona d'aquesta classe tingués Covid, segons qui, la reacció seria molt diferent. És injust, però realment és el que fa. Sí. I algú de vosaltres us ha passat algun cop això? No? O sigui, tu estàs dient una escena en què 3 persones o 4 aquí t'insultaven.
La resta feia alguna cosa? No, però mirava. Apoyar-los. Miraven. O passaven, però hi ha algú que sempre... I entre totes aquestes coses hem pogut anar tirant endavant i hem arribat fins avui.